estem avui fent aquesta madrada, com la, ja portem doncs, unes quantes setmanes els dos sindicats, UGT i Comissions Obreres, fent la sensibilització pel 8 de març per les convocatòries de vaga i de mobilitzacions que hi ha pel dia 8. Per desgràcia, en igualtat seguim igual que fa un any, per tant seguim igual, per tant seguim pitjor. Creiem que és molt important la mobilització pel dia 8 de març de les homes i de les dones. Això no és una qüestió de dones, sinó que és una qüestió de la societat. No podem permetre que en els anys en què estem vivint hi hagi la desigualtat que hi ha als centres de treball amb la bretxa salarial, al conjunt de la societat amb la violència de gènere i amb tot el procés de descarament de, per part d'alguns partits polítics, especialment de l'extrema dreta, contra les dones. Per tant, aquest 8 de març, nosaltres el que demanem és que la gent s'aturi les empreses, que buidem les empreses, complim els carrers i les empreses les buidem en positiu, defensant la igualtat entre homes i dones. Creiem que cal un canvi real i radical de la llei d'igualtat. S'ha demostrat que la llei d'igualtat en tot allò en què obliga es compleix i en tot allò en què orienta no es compleix. No hi ha cap partit polític que en les properes eleccions la seva llista no compleixi amb la llei d'igualtat. Per què? Perquè és obligatori, si no, no la pot plantejar. Fins i tot aquests machitos ibérico que són tan valents, els de Vox, ni s'atreviran a no complir la llei d'igualtat que estan en contra. En canvi, en el mercat de treball, com que no obliga, en igualtat, seguim igual, per tant, seguim pitjor. Per tant, necessitem que hi hagi una modificació de la llei d'igualtat que faci veritablement una igualació. Jo crec que aquest 8 de maig ha de ser una crida, perquè no pot ser que en aquests moments, per exemple, puguem tindre al carrer la Manada i la Dolors a la presó.